Al Guinardó, els locals comercials tancats doblen els oberts, quelcom estrany en un barri amb una renda per càpita superior a la mitjana de la ciutat i que està creixent en nombre de població. Ho diu un estudi que ha encarregat l'Ajuntament abans de fer el pla de dinamització que els han demanat els comerciants del barri. L'estudi també apunta que les obres del nou mercat, que van acumular 2 anys de retard, són una de les principals causes que les botigues abaixessin la persiana. Això era molt comercial, tenies molt tipus de botiga, de gra, de fruits secs, de carnisseries, bueno, hi havia de tot. I com que això ha quedat tancat tant de temps, doncs, bueno, malauradament les botigues han anat tancant. Portem un any que està bastant més activada amb el Mercat Nou, també que han fet, la rehabilitació, i ara bastant millor. Segons l'estudi, hi ha oportunitats diverses. Per exemple, aprofitar l'entramat d'associacions i entitats i també els equipaments que hi ha per establir sinergies amb el comerç. Els comerciants demanen a més inversions urbanístiques que afavoreixin el teixit comercial. Pacificació de carrers, de fer que els eixos comercials, els carrers comercials del barri siguin adequats, que això sí que requereix la inversió necessària. L'Associació de Comerciants del Barri també vol créixer en nombre de socis per tenir més força i poder organitzar més activitats. L'objectiu, recuperar les petites botigues i tallers que hi havia abans al Guinardó i que van ajudar a configurar el caràcter del barri.